El Cardedeu s'ha proclamat campió d'Europa de Horseball en la competició que s'ha disputat aquest cap de setmana a Le Mans, a França. És la quarta vegada que el Club d'Equitació Esportiva Cardedeu aconsegueix el títol. Després de vèncer el millor equip francès, l'Arles, per 9-2, i el Quinta de Figueira, primers de Portugal, per 8-4, la final va ser contra un altre equip català, el Malla. Els de Cardedeu els van vèncer per 8-5 en un partit que ja pràcticament va quedar sentenciat a la primera part. Malgrat la victòria, assolir l'objectiu aquest any va ser més complicat. Perquè no érem preferits, el Campionat d'Espanya ens havia guanyat, aquests els de Malla ens havien guanyat, ens tocava contra els primers de cada país, vull dir, era un any dels complicats. També és el primer any que hi ha més equips, hi ha el primer i segon de cada país, els altres anys només hi havia el primer, vull dir que això vol dir doblar els equips i és la meitat de prioritats. Tot i així ens vam sortir. No va ser tan fàcil com altres anys, tot i que ens va sortir bé, però vam necessitar una mica més d'esforç. Esforç que es va veure recompensat també més tard, quan un dels membres de l'equip, Gil Carbonés, va ser proclamat millor jugador de Horseball 2015. Ara l'equip se centrarà en la Lliga Catalana, que comença aquest cap de setmana, amb aspiracions de poder classificar-se per la Lliga Espanyola. Pel que fa a l'equip femení, van aconseguir quedar quartes en vèncer l'HCCGT. La veritat és que va anar millor del que ens esperàvem, perquè bueno, vam tenir uns canvis a l'equip i tot i això doncs, crec que hem fet bon resultat. Vam quedar quartes, però estem molt contentes i bueno, ara de moment a seguir per aquest camí i si es pot ser millorar. Ara les noies treballaran fort per aconseguir pujar al podi. De moment, però, el primer repte que tenen és també la Lliga Catalana.